Jo em dic Sergi Romeu, benvinguts aquí a l'activitat de toca-toca d'invertebrats del zoo. Aquí al darrere hi ha animals vius, tots invertebrats, i el que farem és ensenyar-los i tocar-los. Un insecte pal que ve del Vietnam, d'acord? És un insecte, té 6 potes i l'agafarem per aquí, val? L'agafarem per aquí perquè si li agafem d'una de les potes, li trencarem, vale? Quan són petits els hi tornen a créixer, però quan són així de grans ja no, i es quedaria coix. Ara veurem què fa quan se'l descobreix. Ara imaginem que estem a la selva i aquesta mà és el cap d'un ocell. Ataquem a la de 3, sí? 1, 2, 3. Val? És la papallona diürna més gran que hi ha al món. Llavors, com que és diürna i ara és de dia, volarà, sí? Per evitar que voli, li haurem de donar de menjar. Si li donem de menjar, no volarà i la podrem veure de prop. Val? Llavors, per donar-li de menjar, el que tinc que fer és tallar un tros de fruita madura i fer-li tocar les potes. Si li fem tocar les potes, de seguida ella té les papil·les gustatives de les potes, detectarà que és el menjar, traurà l'espiritrompa i menjarà. Aquesta papallona només viu una setmana, no té llengua, no té aparell vocal, com la gran majoria de papallones nocturnes, no s'alimenten, només es reprodueixen i es moren. I per tant només viu una setmana, per reproduir-se i prou. No està morta, no. Això és un insecte fulla. Els insectes fulla són els animals que es camuflen, al meu entendre, millor. I només estan al sud-est asiàtic. Ni a Àfrica ni a Sud-amèrica se n'han trobat. Ara, quan el toqueu, veureu que s'enganxa molt. Aquest és molt delicat, només hi ha femelles, no hi ha mascles, i és molt delicat. Per tant, no el toquem mai, però sí que m'agrada ensenyar-lo perquè veieu lo bonic que és i lo gran que és. Si l'insecte fulla era el més simpàtic de tots, aquest és el més antipàtic. Això és un insecte escorça, és un animal nocturn que viu a Nova Guinea i s'amaga sempre sota els troncs dels arbres. Aquest animal el que fa amb aquesta punxa és fer un forat a terra. La fa servir com una pala per enterrar els ous. A mi el que m'agrada d'aquest animal és que fa la vertical. El posarem al terra i veureu com fa la vertical. S'aixeca del tot, inclús arriba a aixecar les dues potes amb la intenció de pessigar-nos els dits. Però és divertit. És un escorpí africà de Tanzània i el farem brillar. Veu com brilla? I és negre, L'últim animal és una taràntula. És un atraràcnid. És un animal potencialment perillós per 3 causes. La primera és el verí. El segon és la mossegada. La seva mossegada és molt forta perquè les seves dents es diuen quelícers, són retràctils i ens atravessen fins a l'os. El tercer motiu és que tenen el cos recobert de pèls urticants. És com un hàmster, Vinga, jo te la poso i jo te la trec, d'acord? Sobretot que no em caigui a terra. Molt bé. Sí que mola. Pesa molt. És com Dante.